Sergi Fontrona Boix, soc alumne de segon BAT B i aquest any vaig treballar a la Brigada Jove 2023. Hola, jo soc en Pol Oliver, alumne de segon de batxillerat C i aquest any he participat a la Brigada Jove. Hola, soc en Joan Aya, de segon de batxillerat A i aquest estiu de 2023 vaig participar a la Brigada Jove. Soc Gemma Binefa, soc la tècnica d'inserció laboral de l'Ajuntament de Malgrat de Mar. Fa 18 anys que treballo a l'Ajuntament i m'encarrego de gestionar programes ocupacionals. La Brigada Jove és un projecte que porta a terme l'Ajuntament des de l'any 2017. Una espècie de servei comunitari per iniciar els joves en el món laboral. I és perquè vagin aprenent en el món laboral ja, perquè tinc una certa experiència. S'adreça a joves de 16 a 22 anys i és per tenir una primera experiència laboral i treballar els hàbits laborals en els joves al municipi. Sobretot enriquidor. Entretingut, Emocionant, divertit, Companyerisme. i inigualable. Els joves de la Brigada Jove han fet tasques molt diferents. Des de l'inici del 2017 fèiem dues tasques diferents, una de suport administratiu a l'àrea de serveis a la persona i els altres feien de tasques de manteniment. Al començament ens van dir que havíem de fer com una mica d'agents cívics i havíem d'avisar la gent que estava fent coses que no tocaven, com per exemple pescar a hores que no tocaven o portar el gos a la platja quan no està permès. És veritat que aquests últims anys, des del Covid, ens vam centrar molt en tasques de medi ambient, informació. Llavors, l'estructura ha canviat i fem 4 informadors més 2 coordinadors. Al finals de juny ens va venir la notícia de que una tortuga havia posat ous a la platja de Malgrat. Ens vam centrar en el número de tortugues que va haver-hi i el que vam fer va ser, des del dia de la posta, anar cada dia a prendre la temperatura del niu per veure que tot estigués bé. Pues jo tenia clar que volia treballar a l'estiu i van arribar aquesta proposta i vaig pensar que seria una bona idea. Volia treballar en alguna feina aquest estiu i aquesta feina era una de les que em motivava més. És una primera experiència en molts casos a nivell laboral. Poden conèixer l'administració per dins, poden treballar en el seu propi municipi, poden fer tasques comunitàries. Per formar part de la Brigada Jove s'ha de tenir 16 anys, perquè és l'edat laboral mínima, i sobretot s'ha de tenir l'ESO assolida. És una de les coses que nosaltres tenim molt clares, que és com un premi que nosaltres creiem que han de tenir aquells joves que han assolit l'ESO. Vaig presentar els exàmens i tot això, els vaig passar. Però amb motivació i ganes de fer, nosaltres ja en tenim prou. Bé, doncs he conegut a molta gent nova, que molt bé, molt amables tots i molt bons companys. I també apreciar una mica més la naturalesa que tenim aquí en el poble, com el molí de sal, que abans no sabia ni que existia. M'ha ajudat molt a saber com és una feina, com és el món laboral. Ho tornaria a repetir i l'any que ve a veure si puc entrar. Sí, totalment, perquè és una experiència molt bona i, com he dit, molt enriquidora, que va molt bé per començar a introduir-se en el món laboral. Sí, veniu! Us estem esperant per l'any que ve.